La història de Sant Joan ha estat sempre estretament lligada a l'aigua. La proximitat a la mar i a la capital l'han convertida en una ciutat moderna amb tota mena de serveis. Però el seu paisatge oculta un passat agrícola. Els seus camins tradicionals encara guarden vells racons hortolans, perquè no fa molt que Sant Joan era el cor d'una horta fèrtil i pròspera, l'Horta d'Alacant. L'Horta d'Alacant s'estenia des de la conca baixa del riu Montnegre. Abraçava els termes municipals de Mutxamel, el Campello, Sant Joan i Alacant a les partides de Tàngel, el Palamó, Santa Faix i la Condomina. Les precipitacions escasses i les poques fonts de regadiu de la zona van generar una cerca incessant de subministrament d'aigua. Els romans es proveïen a través de brolladors dels voltants de l'Albufereta i de les aigües del barranc del Juncaret. Els esforços a portar aigües més llunyanes van motivar la construcció de canals, basses i aljups. Cal destacar la canalització de les aigües de l'Alcòrnia en la séquia dels Enamorats. Durant l'edat mitjana, els musulmans van potenciar una eficaç i complexa xarxa d'assuts i séquies que va permetre el desenvolupament d'una horta fructífera. Desviaven les aigües del Montnegre per la presa primigènia on hui es troba l'assut de Mutxamel i d'ací a la séquia major, sent aquesta la columna vertebral d'un sistema de braçals, filloles, ramals i subramals que va permetre vigoritzar el paisatge secà. A aquesta extensió regada se la va conèixer per l'Horta de Dalt, composta pels braçals d'Alfàs, Albercoquer, Torre, Racó, Benitia i el de Canelles. En època cristiana, cap a 1377, es construeix l'assut de Sant Joan. És ací on naix la séquia del Gualeró, essencial per a desviar l'arribada de l'aiguadut i aprofitar les aigües pluvials per a regar l'Horta de Baix. Les seues aigües confluïen en la séquia major, on el molí del senyor rei aprofitava la força de l'aigua. La disposició de les séquies va determinar la configuració urbana de Sant Joan. La séquia major baixava la Maimona on es partia, donant pas al braçal d'Alfadramí, que anava cap a la Condomina passant per les terres de Benialí i Santa Faix. Més endavant, el partidor del Toril dividia la séquia major cap al braçal de les Moletes d'una banda que recorria el carrer La Mar cap a la part baixa de Fabraquer i per l'altra baixava el carrer Major i el del Carme com braçal de Sant Joan cap a Benimagrell. Però les èpoques de sequera eren una constant al Camp d'Alacant. La població acudia a rogatives pro pluvia, entre les quals destaquen els miracles de les llàgrimes de la Santa Faix i el de la Mare de Déu de Loreto. Va ser a partir del segle XVI quan va començar a forjar-se el període de major prosperitat de l'Horta alacantina, gràcies a la construcció del primer pantà d'Europa, el Pantà de Tibi. Aquesta colossal obra d'enginyeria va ser indispensable per aprofitar el cabal del riu. El repartiment de les anomenades aigües velles i aigües noves va originar eficients mecanismes de regulació. La presa va propiciar l'extensió dels cultius de tota l'horta i va generar un desenvolupament econòmic sense precedents. Per a proveir els regants, se celebrava el mercat d'aigua tots els dijous i diumenges en l'actual plaça Maisonave, punt de trobada de llauradors i posseïdors d'aigua que acudien en els seus albalars. També es concertaven subhastes en conversa ordinària per a la compravenda de l'aigua, regulades des del sindicat de regs. A mitjans segle XIX es construeix l'assut del Campello per a proveir els camps del marge esquerre del Montnegre. Així mateix, els terratinents van experimentar noves fórmules per a obtenir aigües subterrànies sota els camps secs.
con el desenvolupament de minats que s'acumulaven en bases. Avui dia, les petjades de l'Horta d'Alacant caminen abocades a l'oblit. El desenvolupament urbanístic ha deixat pocs vestigis de la societat agrícola que va caracteritzar el nostre territori durant segles. Les seues ruïnes encara es permeten entendre l'esplendor d'una època a través d'un apassionant viatge en el temps. Un llegat patrimonial valuós que no ha desaparegut per complet gràcies a la tenacitat dels seus habitants.